Roig, metge, filòsof, teòleg, músic i Premi Nobel de la Pau. El propòsit de la vida humana és servir, mostrar compassió i voluntat d'ajudar els altres. Des de la Biblioteca de Ciències de la Salut, us volem agrair la vostra tasca a tots els alumnes, exalumnes, professors i companys que esteu al peu del canó. Per no rendir-vos, per la vostra vocació de servei i per ajudar-nos a no perdre l'esperança. Rebeu el nostre reconeixement i el de les companyes i companys de les biblioteques UDL, amb la certesa que ben aviat ens retrobarem i que entre tots ens en sortirem. Gràcies.